Hola, jugadores i jugadors, benvinguts de nou. Us portem novament un tutorial. Ja feia dies que no penjava vídeos i ja tenia ganes. Avui us portem un clàssic de The Beer, el The Red Cathedral, un joc de taula de 1 a 4 jugadors per més de 10 anys, de 80 minuts de duració. Els autors són a la Irraixell, autonomenats Llama Dice. L'editorial, ja l'hem dit, és The Beer i l'art va a càrrec d'en Xema Roman i en Pedro Soto. Aquest joc és el que tenim aquí, és la primera de tots que va portar aquesta línia de jocs de The Beer, que són petits però rebels, o sigui, jocs amb una mida petita, amb molt contingut lúdic a dintre. És això, o sigui, aquest tutorial el faig perquè no he trobat cap tutorial d'aquest joc encara en català, i mira que és un joc que The Beer ens el porta en català, i encara no havia vist cap tutorial en català, i a més també aprofito per presentar-lo en el concurs del Consorci per la Llengua Tot Joc de videotutorials en català. Feta la presentació, passem a veure com s'hi juga aquest The Red Cathedral. A mitjans del segle XVI, el tsar Ivan el Terrible va ordenar la construcció del temple que seria conegut com la Catedral de Sant Basilisc, com a commemoració de les seves victòries militars. El seu original disseny va tardar diverses dècades a acabar-se i durant l'obra van participar múltiples equips de construcció. En The Red Cathedral assumeixes el paper d'un equip d'arquitectes que va contribuir a la construcció de la catedral. Per preparar la partida, col·loquem el tauler principal al centre de la taula. Cada jugador tria un color i rep el seu tauler de taller personal que el col·loca pel costat bàsic per a primeres partides, a més de 4 banderes de propietat en el seu inventari, deixant les altres 2 a sota. També els seus 4 adornaments, que els col·loquen als llocs indicats del seu tauler, i els comptadors de puntuació, que els posem a la casella 2 del marcador de puntuació. Remenem les llosetes recursos per posar-les aleatòriament i cara amunt en els 8 espais del tauler central. Agafem una carta d'influència a l'atzar de cada tipus dels 4 que hi ha per posar-les en els espais indicats. Després agafem els 5 daus, agafem un a l'atzar i el llancem. Aquest el col·loquem a l'espai de la roda que hi hagi la fitxa de la creu. Fem-la el mateix amb la resta de daus i els anem col·locant en els espais consecutius de la roda, a partir del primer. Formem una reserva general amb els recursos i els rubles. Agafem les cartes de pla corresponents al nombre de jugadors i traiem una a l'atzar, que indicarà el nombre de seccions intermèdies de cada torre. Remenem per separar les bases, les seccions intermèdies i les cúpules per formar les torres assenyalades de manera que quedi visible al costat que indica els costos per construir-les. Si sou menys de 3 jugadors, retireu les llosetes de taller amb la icona corresponent i poseu a l'atzar, boca amunt, una sobre de cada carta de la catedral. Triem a l'atzar el jugador inicial, que rep 3 rubles, i en sentit a les agulles del rellotge, el segon jugador rep 4, el tercer també en rep 4 i el quart en rep 5 rubles. I ja podem començar una partida a The Red Cathedral. Una partida a The Red Cathedral es desenvolupa en torns en el sentit de les agulles del rellotge fins que un jugador desencadena al final de la partida. Abans d'entrar en les accions, hem d'explicar uns conceptes bàsics del joc. En aquest joc hi ha 2 tipus de puntuacions, els punts de reconeixement, que estan indicats amb una creu de Crist grisa, i els punts de prestigi, que estan indicats amb l'escut de doble àguila. Tots 2 es sumen en la mateixa mesura de punts, cosa que els punts de reconeixement van d'1 a 1, i els punts de prestigi van d'àguila en àguila. O sigui, si un jugador obté punts de reconeixement, el suma com de costum. Si aconsegueix una àguila, va a buscar la següent àguila que estigui on estigui el seu mesurador. En segon lloc, els jugadors tenen un magatzem limitat d'espai pels seus recursos en el seu tauler de jugador. Cada recurs ocupa un espai del magatzem i els jugadors no poden descartar-se recursos per fer espai de nous que vinguin. O els consumeixen amb accions o se'ls han de quedar. Els rubles no ocupen espai en el magatzem i el seu emmagatzematge és il·limitat. En el torn, els jugadors han de triar i realitzar una de les 3 accions bàsiques disponibles, les que veurem a continuació. Acció A. Reclamar una secció de catedral. Agafem una bandera del tauler personal i el posem sobre una carta de secció de catedral disponible que sigui una base o qualsevol un altre tipus que es trobi damunt d'una altra prèviament reclamada o completada per qualsevol altre jugador. Immediatament agafem la lloseta de taller d'aquesta carta i la posem en un espai lliure al tauler. Aquesta lloseta pot ser col·locada boca avall. El jugador la deixa així i no ha de fer res més. O la pot col·locar boca amunt. En aquest cas, el jugador paga el cost de l'espai de rubles que es mostrin i, a més, el jugador obté el benefici indicat amb la lloseta. Acció B. Construir seccions de la catedral.
En aquesta acció, els jugadors poden enviar a la catedral fins a 3 materials per construir o adornar. Quan construeixen, agafen els materials del seu inventari per enviar-los a una o diverses parts de la catedral que hagin reclamat prèviament. Quan finalitzin una part, retornen els materials a la reserva general i el jugador obté els punts de reconeixement i els rubles que proporciona la mateixa carta. Finalment, dona la volta a la carta deixant la bandera de propietat sobre ella. Per cert, si al completar una carta de catedral hi ha unes altres sense acabar per sota, els jugadors que hagin reclamat aquestes cartes afectades perdran immediatament tants punts de reconeixement com parts finalitzades tinguin per damunt, sense comptar les seves pròpies. I si els jugadors envien materials per adornar, consumeixen el tipus de material necessari per l'adornament que envien. I de 0 a 1 o 2, gemes, per col·locar l'adornament en una part de la catedral acabada, independentment de qui sigui el constructor d'aquesta secció acabada. La porta va a les bases, els arcs a les seccions intermèdies i les creus a les cúpules. Si s'envia un adornament amb gemes, el jugador obté immediatament un punt de prestigi per enviar una gema verda o lila, o 3 punts de prestigi per enviar 2 gemes de diferent color, o sigui, una lila i una verda. I a diferència de construir, això s'ha de fer tot en el mateix torn. Important tenir en compte que podem combinar els recursos sense inconvenient. Per exemple, un jugador en un mateix torn pot enviar una pedra per construir una secció d'una catedral, pagar una fusta per construir una porta i al posar la porta pagar la gema per guanyar un punt de prestigi. Acció C. Adquirir recursos. El jugador selecciona un dau de la roda i el mou en el sentit de les fletxes exactament tantes localitzacions com indiqui el seu valor. Opcionalment, si el dau activat és blanc o del color del jugador, es poden pagar rubles per desplaçar-lo a més localitzacions. Un ruble per cada localització. És important saber que un dau no pot acabar el seu moviment a una localització ja ocupada per 3 daus. En aquest cas, el jugador haurà de triar un altre dau o pagar rubles, com s'ha explicat abans, si és el dau blanc o el del seu color, per avançar-lo més endavant. Ara, realitza llavors les accions de la localització i un cop completades, el jugador llança tots els daus que hi hagi en la secció per tornar-los a col·locar en ella. Vegem les accions de les localitzacions que es poden realitzar una vegada el jugador hi col·loca el dau, i en l'ordre que ells prefereixin. Poden obtenir recursos del mercat. Els jugadors obtenen la recompensa indicada en la lloseta com a mínim a màxim tantes vegades com el nombre de daus hi hagi en l'espai. Feu ús de les influències. Cada influència està assignada a un quadrant. El jugador pot realitzar una de les 2 accions mostrades en les cartes. Les de raig només permeten fer l'acció una vegada i les d'infinit tantes vegades com el jugador desitgi. Tercera opció és activar una lloseta del seu taller. Si tenia una lloseta assignada al dau del color que ha mogut, pot obtenir immediatament el benefici indicat. Les llosetes de taller que mostren un dau de color et donen la recompensa de la lloseta del recurs al costat d'aquest dau només una vegada. Si en l'espai del dau blanc s'ha posat 2 llosetes de taller, llavors el jugador n'ha d'escollir una de les 2 per activar. Addicionalment, els jugadors poden realitzar accions gratuïtes. Poden perdre punts de prestigi a canvi de rubles a raó d'un punt per 2 rubles i poden perdre un punt de prestigi a canvi de tirar tots els daus d'una localització. Això sí, en aquest cas només una vegada per torn. Final de la partida. Quan un jugador construeix la seva 6a carta de catedral, suma 3 punts de prestigi addicionals per tancar la partida. Després els jugadors tenen un últim torn abans de calcular la puntuació final. Tots els jugadors retrocedeixen els seus comptadors de puntuació fins a la casella de punts de prestigi, l'àguila anterior més pròxima, tret que ja es trobin en una. Sumem ara un punt de prestigi per cada 5 materials i rubles que retornin dels seus magatzems. Ara calculeu el valor de cada torre, que és de 2 punts de prestigi per cada secció completada i un més per cada adornament en ella. Llavors el jugador amb més banderes de propietat i adornaments del seu color en les cartes de catedral completades s'emportarà els punts d'aquesta torre. El jugador amb la següent suma més alta s'emportarà la meitat d'aquests punts arrodonint cap avall i així successivament. En cas d'empat en alguna posició se sumen els punts de les 2 posicions i es divideixen entre ells. Puntuades totes les torres, el jugador amb més punts de prestigi és el guanyador. Fins aquí The Red Cathedral. Abans d'acabar em voldria informar-vos que aquest joc disposa d'una ampliació anomenada Contractors molt i molt bona que amplia contingut ja en el joc base. Si el joc ja el teniu més que jugat, us recomano molt adquirir-la. A més, també podeu aprendre a jugar a l'ampliació en un vídeo del meu company Àlex, el jugador inicial, on us ho explica meravellosament bé. Doncs fins aquí tot. Moltíssimes gràcies per tot i fins la propera!